L'Associació Catalana de Municipis va participar el passat 7 de setembre en una trobada d'intercanvi entre el municipi de Sallent i una delegació búlgara de Maritza. En concret, es tractava d'unes jornades de formació per als diferents representants municipals d'aquesta zona de Bulgària, situada molt a prop de la ciutat de Plovdiv. L'alcalde de Sallent, Jordi Multó, explica d'on prové la iniciativa d'aquest intercanvi. És un projecte finançat amb fons europeus del Ministeri de Cooperació de Bulgària, que va fer un concurs amb diferents ajuntaments del propi país per tal que es poguessin acollir amb aquesta línia de subvencions finançada al 50% amb fons europeus i la resta amb fons del propi ministeri. Nosaltres ens va oferir aquesta oportunitat de col·laborar amb aquest Ajuntament de Maritza i evidentment l'objectiu és de poder-los explicar quines són les nostres polítiques que desenvolupem a dintre del nostre municipi, també tindre un coneixement de quina és l'estructura institucional i legislativa del nostre país en comparació amb ells i que això els permeti poder treure idees de cara a les actuacions polítiques del futur. La voluntat seva també és que aquesta relació vagi una mica més enllà d'aquest projecte i que per nosaltres no hi ha cap inconvenient i evidentment podem afrontar nous reptes de futur en col·laboració mútua dels dos ajuntaments. La jornada repartida en dos dies va tractar sobre temes jurídic-administratius, qüestions de participació ciutadana, serveis socials, inserció laboral o turisme. L'ACM va impartir una petita ponència relacionada amb la funció de l'òrgan de representació municipal i els programes europeus. El secretari general adjunt, Rafael Izaguirre, va ser l'encarregat de pronunciar la ponència, que va insistir en la idea que l'ACM col·labora amb els municipis, sobretot amb els més petits, per ajudar-los a disposar dels mateixos serveis que d'altres amb majors recursos. Els representants búlgars, que han estat una setmana a Catalunya, també han pogut conèixer de primera mà la realitat catalana amb visites a la ciutat de Barcelona o al monestir de Montserrat.